Hola, benvinguts a un nou resum d'un directe de les cuines de l'ET a Twitch. Avui faré els colans, típic postre, rei, espectacular, boníssim, que és molt fàcil de fer, ja veureu, i està boníssim. Vale, comencem engegant el forn i traient del congelador els gelats que farem servir per acompanyar el colant. I comencem fonent la xocolata. Per fondre la xocolata la posaré al bany Maria, és a dir, vaig agafar aquesta olla plena d'aigua i vaig posar el morter dintre i després hi vaig posar la xocolata i la mantega. A sota us deixaré escrits exactament els grams de cada cosa, perquè s'ha de ser bastant precís. Amb la pastisseria el que té és que s'ha de seguir bastant els grams i tot el que hi posem. Vale, en un altre recipient hi posem 2 ous i 2 rovells, el rovell sol. Jo la vaig liar una mica al moment del directe i m'hi va caure una altra clara. Però bueno, també podríeu fer 3 ous sencers o 2 i 2, però bueno, això és 2 ous i 2 rovells. Vale, anem remenant la xocolata, que es vagi fonent, i mentrestant afegim el sucre panel als ous, la maicena, que bàsicament és farina de blat de moro, i anem controlant sobretot la xocolata, l'anem desfent, l'anem remenant, que es vagi fonent tot, que no se'ns cremi. Un cop la tinguem ben fosa, ja la podrem afegir en el bol on tenim els ous, el sucre i la maicena. Ja és qüestió que hem d'apurar tota la que queda al morter i amb unes varetes l'anem remenant i intentem que no ens quedi tota melosa, que no ens quedi cap grumoll. Vale, aquí vaig intentar, em van demanar per Discord, aviam si podia fer colants amb gust de galeta. Com que jo no ho havia fet mai, vaig dir, pues bueno, de perdides al río, provem-ho. I vaig agafar 2 galetes, no, 2 o 3 m'hi vaig posar, i les vaig trinxar que quedessin pols, i vaig separar una mica de la massa i vaig posar-hi la pols aquesta per veure si realment podíem aconseguir fer els colants amb el gust de galeta. Una cosa que té guai la cuina és que per fer proves no hi perds res, com a molt perds la massa aquesta i ja està. Què va passar? Com que va quedar més dens, doncs no fa el líquid que fa el colant. Però bueno, estava bo, estava bo. Vale, ara agafem 2 motllos. Si teniu motllos de silicona que no s'enganxin, millor. Si no, lubriqueu-los molt bé, amb oli d'oliva o amb mantega, però que es desemmotlli bé. Jo un dels dos em va quedar enganxat i ja veureu que al final va ser una mica fail aquest directe, perquè un va quedar massa fet, que no feia l'efecte colant, i l'altre es va trencar i va sortir tot el líquid abans d'hora. Però bueno, tot és qüestió de tenir un bon motllo i fer-lo normal, fer sense les galetes, perquè amb galeta queda la massa densa i no acaba de quedar bé. Vale, ara els enficam al forn, són 9 minuts exactes de forn. Vale? Quan el forn està a tope calent, tot el que dongui, pot tenir 230, 9 minuts. I mentrestant podem anar muntant el plat. Jo vaig fer aquests gelats, és el mateix gelat que porta a l'interior els magnums que vaig fer un altre dia, hi ha un vídeo del YouTube de com feia els magnums, i em vaig fer gelat de xocolata i gelat de pera i meló, que és el blanc. Vaig posar un dàtil així per decorar i un cop han passat els 9 minuts ja podem treure. Aquest primer és el que vaig fer amb galeta. Veu? Aquest sí que es va quedar, semblava que estigués ben cuit i tot, i aquest es va desemmotllar perfecte. Va quedar bé d'oli i no va haver cap problema. L'altre, que era el de xocolata normal, la recepta del colant normal, estava bé, de cocció també, però el problema va ser que es va quedar enganxat. No sortia bé. Clar, al picar-lo perquè baixés es va trencar i va sortir la xocolata, va fer l'efecte del volcà del colant, doncs es va perdre. El gust estava boníssim, estava bo igual, però perd la gràcia del colant d'aquell moment de quan trenques amb la cullera et surti tota la part líquida de dintre. Veieu que ja havia sortit? Però bueno, està igual, Això és, si teniu un bon motllo ja veureu que no teniu problema. I aquest, que és el que portava galetes, el quedar tan dens de la galeta, doncs veieu de dintre, ja és diferent la textura, ja és una textura més
líquida, però no arriba a ser el colant. Bueno, us deixo aquí amb el tast del colant, amb el gelat, i el dàtil no el vaig tastar, però bueno. Taste, sí, seria taste, no? Però em va fer una gràcia. Gent, a la vostra salut. Sí que té gust de galatge, Que bo. Bueno, pues bo estava, per la manera que vaig repetir. Me'l vaig menjar tot abans de sopar. Imagina't, vaig fer les postres abans de sopar. Pues res, Twitch és el que té. A vegades surten les coses bé, a vegades no. Jo havia fet la prova d'aquests colants abans de fer-ho aquí a Twitch i tot i així, altres vegades m'havia quedat bé i el dia que vaig fer el directe pues no va acabar de sortir com em tocava. Però bueno, és una mica la gràcia, no?, també del que no estigui preparat, de que, mira, les coses no sempre surten com toca. Però bueno, ens ho vam passar bé, va ser divertit. I res, us animo a veure si passeu algun dia per Twitch, comentem una jugada pel xat, xerrem, ens expliquem cosetes i passem una bona estona. Va, gent, una abraçada i xau, xau!